En castellà seria molt raro, molt estrany. Jo no em sento còmoda parlant en castellà i seria molt forçat, no seria tan natural, i també és un motiu pel qual utilitzem el català. I per acabar també perquè hi ha hagut una persona, per sort han sigut poques, però que ens ha insultat, ens ha menyspreat per utilitzar el català, una cosa que trobo que és bastant forta. M'ha fet molta ràbia. Sé que hi ha gent que pensa així, sé que n'hi ha molta, estic flipant, pensava que no ens passaria mai una cosa així i m'he sentit molt atacada, menyspreada, ens han dit paletos per parlar en català, hola, estic flipant i res, que no ho entenc i que és un motiu més per fer-ho en català perquè no pot ser, no posar-te amb algú per l'idioma